La preparació física va néixer a l'antiga Grècia amb els primers exercicis per activar el cos. Des d'aleshores, l'entrenament ha evolucionat per anar-se adaptant als nous temps. Quines són les noves tendències en preparació física i com les podem adaptar al món casteller? Ho volem parlar amb dos preparadors físics, en Quim Royes i l'Eduard Moreno. Benvinguts. Dos experts en la matèria, un profà al món casteller, tot i que no tant, perquè és vallenc, que és l'Eduard Moreno, preparador físic i readaptador, llicenciat en Ciències de l'Activitat Física i de l'Esport, i l'altre, ja conegut, en Quim Royes, preparador físic, casteller de la Colla Joves i llicenciat en Ciències de l'Activitat Física i de l'Esport. Benvinguts els dos. Gràcies. A veure, l'Eduard ens podrà valorar les necessitats de la millora de la condició física al món casteller? Primerament, com el títol de Noves Tendències, i com a profà que m'has comentat del món casteller i molt aficionat, sobretot per comentaris que faig, que fem i parlem amb el Quim cada dilluns després de les diades castelleres, la tendència que he observat és que el món casteller sigui ja com un esport. Sigui els castells són, o els castellers, o tot el bloc de castells siguin un equip, i com a tal, el concepte és que la tendència és que tota la preparació física, i no només física, veurem després a nivell de que hi ha molts factors, es tendeixi a que sigui com un equip. Llavors, què passa? Que entenc com la colla castellera és, o com els castells són, un supraesport. Per què? Té coses d'esports individuals, té coses d'esports col·lectius, a més és un sistema complex on ja intervenen molts estímuls diferents, això ho diuen els grans estudiosos del món de l'entrenament, i tot això que fa? Que intervinguin moltes persones. Intervinguin el cap de colla, que és l'entrenador, la tècnica, que seria l'equip tècnic per fer castells, l'educador físic que fa la preparació física, l'equip mèdic, on hi ha el metge, hi ha els fisios, psicòlegs, nutricionistes... Clar, no podem separar això. Fins ara que s'ha portat la tendència, fins ara, parcialitzar-ho molt. Atenció que hem d'anar, sota la meva visió i modesta visió, és com un equip. Llavors, tothom ha d'intervindre, tothom hi ha de portar, i és molt difícil que les coses vagin per separat. Llavors, la tendència, com a títol, és intentar que l'entrenament i que tot el que es posi a nivell de colla, a nivell de castells, sigui molt semblant, però amb particularitats, com un esport, o com un club, o com un equip. No, vulguem dir la paraula que vulguem dir, no? La realitat és que ens porta a treballar-ho amb unes finalitats que, en diguem o no esport, les finalitats són comuns i la metodologia segurament és molt, molt, molt similar, a un esport. Quim, creus que la millora de la condició física aportarà, encara més, aportarà una millora qualitativa en els castells del futur que ens queden per veure? Jo crec que no és... Sí que en altres episodis n'hem parlat, però crec que no ha de ser la prioritat de la preparació física buscant el rendiment, sinó la preparació física ha de buscar la prevenció. El rendiment ve generat pel propi pati d'assaig. Això hem de ser conscients. Com més assaig, millor rendiment. Mireu l'evolució dels castells d'una colla des que comença temporada fins, per ser més, a Sant Joan. L'evolució és lògica. Pati d'assaig, assaig, assaig, assaig. Què passa? A mesura, quina és la millor preparació física d'un casteller? El pati d'assaig. Estàs fent l'activitat específica, en pràctica específica, i realment estàs fent l'exercici específic que realment efectuaràs a plaça. Jo penso que un preparador físic no li ha de preocupar el rendiment de la colla, en aquest aspecte, li ha d'ocupar, però no preocupar. I en aquest aspecte, incidir sobretot en el tema de la prevenció. Ha de ser secundari, el rendiment. Correcte. I Eduard, quina tendència que ja s'estigui aplicant en el món, diguem, de l'esport fora de castells, hauria de... el món casteller s'hi hauria de sumar, s'hauria d'apuntar al carro d'aquesta nova tendència? Puntualment, les colles ja estan en aquest. Vull dir, no són... Si no venen de no fer res o no saber fer res, venen al contrari. Estan cada vegada més sensibilitzades en tot aquest pas que hem dit abans de colla castellera o l'àmbit tradicional passant a l'àmbit esportiu amb un sistema complex on hi ha moltes coses que intervenen. Bàsicament és el treball de força. I un treball de força, com alguns episodis ho ha comentat el meu company, en Quim, és el treball funcional, treball de grans grups musculars. Hem d'intentar fugir en el possible dels treballs molt analítics.
La tendència com a casteller és treball vertical. Doncs sempre que puguem, independentment que una progressió o regressions en el d'exercici siguin a nivell horitzontal, hem de tendir a treball vertical. Una altra cosa que podríem tenir seria l'estabilitat. I aquí on intervé l'estabilitat i mobilitat, òbviament en estat vertical, amb un treball, dèiem abans, de força, intervenen moltes forces internes i forces externes, on va tot, que és el que comentàvem, o es comentarà, que és el treball de core. La tendència inicial del treball de core, que sempre associem treball de core, que és faixa abdominal, amb glutis, tota la musculatura transvers i oblics, és treball horitzontal, tret de l'acotxador, tots els altres castellers en treball vertical. La tendència quina seria? Fer una progressió fins a arribar a fer treball de core el més vertical possible. Tendència? Intentar sempre fer els exercicis reals, el més reals, com ha comentat el Quim. El millor entrenament, la millor preparació física és l'assaig. Però no l'assaig, és la diada, és el sortir. Tot això farà un cúmul, anirà sumant, que no és més que el que estan fent els clubs i els equips. Per això veig molta similitud i la tendència quina és? Que des de les colles hi hagi els professionals o les persones responsables que aprofitin o que proporcionin a la gent que està fent, els castellers i les castelleres, a fer tot això. Amb treball d'inestabilitat. Per què no introduir també la part d'assaig virtual? Per què no de noves plataformes? Tot el que es pugui aprofitar. I la tendència porta, la inèrcia dels castellers, de les colles, ja ho porten amb això. Vull dir, han fet un gran pas en pocs anys a voler la preparació física, però tot, no podem fer, no. Preparació psicològica, preparació a la part de nutricional, la part d'entrenament, com plantegen els caps de colla els castells que han de fer cada diada i a cada assaig, molt important. No tirem els coets el divendres quan sabem que dissabte o diumenge hem de tirar el coet gros. Llavors tot això ha d'anar com qualsevol esport, com qualsevol equip. Això és la tendència que penso jo modestament que hauríem d'anar al món casteller. Quim, hem sentit a parlar d'un terme creat una mica per tu, anomenat l'assaig invisible. I es refereix a molts altres aspectes, no?, quan en parles, més enllà de la preparació física. Què vols dir amb això? L'assaig invisible, fa uns anys reflexionant sobre aquest tema, va venir originat de l'entrenament invisible del món de l'esport. L'entrenament invisible del món de l'esport inclou la preparació física, perquè la pràctica realment física, és a dir, el futbol, la seva preparació física està fora, està dins del camp, però realment és algun component essencial per a la seva millora, però no és la base. Estem parlant de la tècnica, la tàctica, l'estratègia, en aquest cas. La preparació física seria un cas, estem parlant de l'entrenament invisible, la nutrició, la psicologia, el descans. Si això introduïm, ho passem amb un casteller, evidentment aquí la preparació física seria un dels puntals dins de l'assaig invisible, la nutrició, la psicologia i el descans. Jo crec que en altres episodis en parlarem. Però que és fonamental, lligar aquests quatre aspectes de l'assaig invisible, per mi, crec que és la base de la millora i de l'evolució del rendiment d'una colla. Eduard, a banda del que ha explicat en Quim, com veus la introducció de tots aquests aspectes dins el món casteller? Perquè estem acostumats els castellers a que l'assaig, la diada, com podem introduir aquests aspectes que poden ser no tan evidents dins el món casteller? Jo penso que el primer que cada casteller i castellera hauria d'assumir és la responsabilitat de fer castells. Perquè damunt o sota té companys i companyes, i home, no els hi puc dir que els hi va la vida, però sí que els hi pot anar la salut. Llavors, tothom ha de ser molt conscient i responsable. Recordo molts anys enrere que el tradicional era que anaves a fer castells, estaves a la barra amb la copa de cervesa, deixaves la cervesa, t'anaves a fer la pinya o pujar, baixaves i anaves a buscar la cervesa. Dic cervesa, però no diu cubata. Tot això cada vegada està erradicant més. Per què? Perquè tothom creu que és saludable per ell i pensem el més saludable pels castellers i castelleres. El primer que han de pensar és que són responsables de fer el castell, de la salut de la gent que té al davant, que té sota o que té al costat, i amb això penso que si les eines de la colla, o les eines, si no te les ofereix la colla, que segur que sí, les busques tu mateix, doncs els has d'anar cercant, una bona preparació física, nutricional, no anar a fer el gran esmorzar, això és la part tradicional dels castells, abans de fer una gran diada, bé, això és gestionar-ho, gestionar la part tradicional amb la part més, diguem-ho, més esportiva o més de diada,
però suposo que si tu és responsable podríem arribar doncs, a que els castells no tinguin una fita coneguda, en principi. No tinguin una fita coneguda tant en estructura com en temps de fer castells, i també el que comentàvem abans. Com podem variar? Es pot variar des del castell o des de la proposta de castells. Fer castells més ràpids, treure els castells fora de l'entorn normal d'assaig. Per què? Per intentar ser un més real al lloc on es fan, sobretot les diades. No és el mateix fer l'assaig al pavelló o a la zona d'assaig teva que el fer a la plaça. Braus. Per què? Perquè realment tots els components que hi ha d'estímuls són molt més llunyans. I què vol dir? Bueno, abans doncs, de fer una gran diada has de saber on vas, pum, has de fer la diada cridant o amb soroll, quan tothom diu... No, per què? Perquè segons on la facis, doncs, la tendència és fer-ho el més real possible. Això seria, en principi, l'objectiu, o que és, entre cometes, les noves tendències que, bueno, que moltes colles ja ho estan fent, tampoc descobrim res. És gairebé, no?, com si parléssim d'agafar un modus de vida amb els castells una mica de fil, no? És a dir, perquè estem parlant de la preparació física, de la nutrició, que això no ho fem el dia que anem a assaig, ho fem tots els dies de la setmana. No? Si tens la motivació suficient, probablement això et porti a portar tot això en el dia a dia, tinguis assaig o no. Perdona, el que hem vist normalment és que la gent que està fent castells, sobretot la gent de tronc, o molta gent, hi ha altres activitats. No sé si a la llarga el propi castell, o els propis castells, o les pròpies colles, tindran els castellers i castelleres, no, no, jo els tres dies de la setmana vaig a assajar, vaig a entrenar per jugar el partit, per fer la diada, i no tinguin res més. Llavors, què voldrà dir? Que hauran d'estar al 100%, perquè són responsables de que puguin sortir les estructures, que puguin sortir els castells, responsabilitat sobre els companys i companyes. Ara estan convivint les dues coses, eh? Perquè tinc jugadors i jugadores que a vegades em comenten, Edu, que haig d'acabar d'entrenar, de l'esport que faig, perquè toca assaig. També has de saber gestionar tot això. També has de saber. Potser hauran de ser complementàries, no? Potser aquestes activitats no castelleres hauran de complementar. A vegades és la prioritat que doni cada persona, sempre és així. Correcte. Quim, un aspecte que no té, que no es té en compte a vegades és la planificació. Es pot planificar diades i assajos, això ho sabem, les colles ho planifiquen, però es pot planificar la preparació física? Es pot, no, s'ha de planificar. Sí, en anteriors episodis n'hem parlat d'aquest tema, has d'intentar conviure la planificació de les diades castelleres i dels assajos amb la planificació física. Són híbrides, van d'allà enllaçades. El rendiment que en el fons és el que busca la colla, tot i que has comentat anteriorment que no és el tema objectiu del preparador físic, però sí el de la colla, l'evolució i la millor rendiment va lligada a que això connecti de forma correcta. No podem anar improvisant tant en l'àmbit tècnic casteller com en l'àmbit de preparació física perquè l'evolució no serà òptima. Per tant, tot ha d'anar de la mà. Correcte. Doncs Quim, Eduard, moltes gràcies per acompanyar-nos avui. Recordeu que aquesta conversa, aquest vídeo, forma part d'una sèrie de preparació física i castells que podeu trobar al canal de YouTube de la coordinadora. Moltes gràcies i fins aviat.